La violència de gènere és una realitat escandalosa que s'estén dia a dia i afecta a tota la societat. És l'evidència diària de que les nostres contradiccions i una exigència immediata per fer front als problemes que hi ha al seu origen. L'origen d'aquesta violència cal trobar-lo en la incapacitat d'una bona part dels homes d'adaptar-se als canvis cap a una societat igualitària. És el símptoma clar de que una part dels homes no estan al centre del canvi i la llibertat de les dones. Cada 5 dies mor una dona a Espanya assassinada per la seva parella o exparella. Uns 2 milions de dones són esporàdicament o contínuament víctimes de la violència masclista. 48 dones han sigut assassinades per violència masclista durant aquest any, 5 d'elles a la nostra província. Teresa a Elx, Gisela a Orba, Anane a Dénia, Gemma a Dénia i Constantina a Elx. Demane ara uns minuts de silenci per totes aquelles víctimes, dones assassinades de violència masclista.